I ara, l'endevinalla. Us en recordeu la de l'últim dia? La crinera se li esvera quan el vent la fa servir com a senyera. Quin animal és? Sí? El cavall. Molt bé. I aquesta és la nova. També és d'un animal. Aviam. Aixeca la cua. Quina pudor! Ningú no suporta la seva mala olor. Quin animal és? Apa! Adéu!